Bé, doncs comencem, perquè sembla ser que hi ha gent que està de vacances. Sé que és una mala època de convocar-vos així en correcuites, però bé, ha sigut una cosa que hem lligat, dimecres vam lligar aquest tema, i per tant us hem convocat així una mica de pressa. Us donem les gràcies per haver pogut venir avui aquí, i sé que és un temps de vacances i és una mica complicat, no? En definitiva, el que volem explicar avui aquí és un acord que hem arribat en Telefònica, que creiem que és molt interessant per nosaltres, per l'Ajuntament, lògicament, per tot el municipi de la Granada i també per la comarca de l'Alt Penedès, no? Aquest és un tema que faré una mica de recopilació, no m'allargaré massa, però bueno, que comença des de l'any 2006, 2005-2006, quan aquí hi va un intent d'ubicar la presó, una presó que suposo que tothom els mitjans de comunicació recordeu, aquí a l'edifici de les antigues antenes de telecomunicacions, que nosaltres en diem doncs, de Telefònica, no? Tothom sabem on està. Aleshores, a través de l'equip de l'oposició, que llavors estava amb nosaltres, a l'Ajuntament de la Granada, i l'apoio també una mica de la comarca i sobretot del municipi nostre, del veïnatge nostre, es va poder tirar enrere. A partir d'aquí, el no fer-se aquesta ubicació, nosaltres sempre ens ha preocupat. I llavors l'any 2007, que vam entrar doncs, a formar part de l'Ajuntament, també doncs, des de Convergència i Unió, com el Joan des del Partit Socialista, ha sigut un tema que ens ha preocupat. I vam dir, bueno, aquí el que no pot ser és que es posi una presó o depèn què s'hi pugui posar. Perquè l'equip en aquell moment manava, deia que no hi hauria una presó perquè hi haurien empreses doncs, que farien fum o que farien de contaminació i coses d'aquestes. Nosaltres vam dir que no tenia per què ser així. Des del 2006 que estem tenint reunions en Telefònica, concretament doncs, amb el Ramon Salabert, va ser els primers que vam tenir per tractar el tema aquest de Telefònica. Ja dic des del 2006, o sigui que fa 8 anys quasi que ja estem sobre aquest tema. És un tema complicat, ens ha costat, però al final, doncs, amb la bona disposició de tots, hem pogut lograr aquest acord que ara hem arribat, no? I senzillament, doncs, després de tots els processos i totes les coses que ha vingut molta gent a mirar-la, ha vingut el director general d'Urbanisme, l'Agustí Serra, el senyor, doncs, també ha vingut a mirar-la, les instal·lacions, estem parlant de les instal·lacions telefòniques, i llavors també ha vingut el delegat del govern i ha vingut doncs, altres personalitats, no? I han dit que era molt interessant, però que no sabien que hi podrien ubicar. Nosaltres, també l'Ajuntament com Telefònica, oferien aquests terrenys perquè poguessin venir empreses. Que hem de partir de la base que aquests terrenys són de Telefònica, no són de l'Ajuntament. Llavors, clar, nosaltres també hem estat mirant des de la nostra possibilitat, des de nosaltres, i poder buscar, i al final aquí es va aparèixer aquí sobre la taula dues o tres empreses, vull dir algunes empreses que estaven interessades en aquest lloc d'aquí de Telefònica. I nosaltres a partir d'aquí ens vam posar fil a l'agulla, vam anar a veure-los a Telefònica, els hi vam ensenyar, tant amb uns com els altres, i llavors bé, no? Vam dir, per poder fer això, d'acord sempre amb el director general d'Urbanisme, no és com ho hem de poder fer. Diu, aquí s'ha de fer una modificació puntual de normes perquè aquests terrenys són d'una clau especial, per tant, al moment que es van fer per Olimpiades, pel 92, i llavors allò només podia ser per fer telecomunicacions, i al moment que estiguessin en desús, la clau especial no podien ser mai com a urbà ni com a industrial, sinó que havia de passar una altra vegada a rústic. Arrel de tot això, clar, també s'ha vist, i no fa gaires dies va sortir també el 3 de 8, doncs que estaven les instal·lacions degradades, o sigui que van entrar a robar, ho van destruir tot. Nosaltres ho hem vist quan estava tot, no en funcionament, però com hi era tot, i ho hem vist ara com està, i la veritat és que ho han pres tot el que no sigui cable o planxa o ferro, o no hi ha res, tot el que més és tot, això està un desastre, no? Llavors va sortir també els 3 de 8, que estaven degradat i tot això, i nosaltres ja hi estàvem treballant amb aquest tema, no? I llavors arrel d'això vam fer arreglar també el telefònic, perquè ens vam dir, escolteu, això s'ha d'arreglar perquè no pot ser. Van prendre la valla perimetral, també la van veure, també la van prendre, ara n'han posat una altra, que és d'aquestes més senzilletes, però bé, en el moment està bé, i estan fent un seguiment, i estan fent un manteniment, dintre del cap, les instal·lacions del que queda dintre. Bueno, a partir d'aquí,
Nosaltres, clar, llavors amb el director general d'Urbanisme vam dir això com ho hem de fer? Doncs això perquè es pugui tirar endavant, perquè Telefònica no li interessava doncs tornar-ho a rústic, perquè cal tornar a rústic allò té un cost molt elevat, hi ha uns soterranis i a més clar, era molt complicat allò de fer. I parlant amb el director general d'Urbanisme va dir que això es podia fer una modificació puntual, però sempre i quan, entre cometes, hi haguessin a veure què és el que volíem fer aquí, a veure què li volíem posar, quines empreses. I nosaltres vam dir que hi havia algunes que n'estaven interessades i bueno, que ens interessaria doncs, biotecnològiques relacionades amb la vinya i el vi i coses d'aquestes. No? I va dir que ho va veure molt bé. Llavors a partir d'aquí nosaltres vam començar fent els passos perquè Telefònica ens podia cedir. Cap primer pas era que Telefònica ens fes una cessió dels terrenys. Telefònica ens va dir que sí, que estaven d'acord, però que, esclar, ells a canvi volien alguna cosa, perquè allò tenia un valor i els havia costat. En definitiva, o sigui, l'acord que se'ns ha arribat, que hem arribat molt puntual nosaltres amb Telefònica, és que Telefònica es fa gratuïtament la cessió d'un 45% de tot el terreny. O sigui, si això en té unes 108.000 metres quadrats, doncs en cedeix uns 45-48.000 metres. Aproximadament un 45% del sòl ens el cedeix a l'Ajuntament gratuïtament. Aleshores, clar, això s'ha de requalificar, s'ha de fer una modificació puntual de normes subsidiàries i llavors l'Ajuntament tindrà aquest sòl, en podríem dir, requalificat, que pugui ubicar empreses. A partir d'aquí, nosaltres posarem a exposició pública aquests terrenys que tenim a la Granada, amb una sèrie de condicions i d'efectes doncs, de què no pugui venir qualsevol empresa. I llavors, a partir d'aquí, quan surti a exposició pública, aquestes empreses, amb uns baremos, aquestes empreses seran les que ho portaran per als que vulguin venir aquí. I he dit que en tenim unes quantes que estan interessades en poder venir aquí a la Granada, si no això no s'ho prioritzarà endavant. No? Llavors, l'altra part és que Telefònica es quedarà l'altre tros que queda, el 55% restant, es quedarà ells com a instal·lació, com a requalificat per sòl industrial, però hem de tenir en compte també que la part de l'edifici que hi ha ara, que són 5.000 metres quadrats, queden per l'Ajuntament. O sigui que és un valor més afegit als nostres terrenys. L'urbanització, tota l'urbanització va a càrrec tant de l'empresa nova que pugui venir com de Telefònica, o sigui que l'Ajuntament no costa ni un cèntim. Tot això és completament, en aquest moment, doncs, podríem dir, sense cost zero econòmic. O sigui, l'avantatge que tindrem són moltes, no? És, a part de que quan vingui l'empresa, perquè nosaltres posarem a subhasta aquests terrenys per poder ubicar les empreses, aquí al terreny de l'Ajuntament hi haurà 13.000 metres quadrats de sostre i els terrenys de Telefònica 32.000 metres quadrats de sostre, com el que quedi. Aleshores, clar, les empreses que vinguin aquí ofertaran aquests terrenys perquè nosaltres, i el que ens donguin, serà que nosaltres ens quedarem l'Ajuntament, lògicament, i després també hem de tenir en compte que clar, aquí hi haurà el permís d'obres, de tot el que es pugui fer, la requalificació, doncs, posar si s'ha de fer una nau més nova, si s'ha d'arreglar les velles, doncs tot això són ingressos que podrà tenir l'Ajuntament. Després també l'IBI, on hi hagi les empreses, o sigui, creiem que és un valor, afegit un valor afegit molt bo de cara al municipi i de cara a la comarca, perquè també lògicament hi haurà gent que podrà treballar aquí. O sigui, d'un espai degradat, d'un espai que està en males condicions i d'un espai que tothom sabem que està com està, doncs bé, hem pogut lograr que Telefònica, que ens ha costat, ens pogués donar pràcticament el 50% de les instal·lacions a l'Ajuntament de la Granada perquè pogués fer el que fos. Lògicament, l'Ajuntament de la Granada no tenia diners per comprar aquests terrenys, per tant, ho ha tingut de fer d'aquesta manera, de poder requalificar una part i poder-se que Telefònica accedeix a això. Dit això, no sé si us interessa, això és pràcticament el que volíem explicar. Volíem que això, lògicament, ha d'estar a exposició pública, segurament que el dia 11 d'aquest mes farem un ple extraordinari per notificar aquest conveni i ha d'estar a exposició pública durant un mes. Volíem venir els de Telefònica també doncs, per explicar, per fer una mica més de... Volem dir, escolta, això és una cosa oficial i que és oficial, lògicament, no? Però volem dir, fer recolzament, però estan tots de vacances. Aquest mes d'agost és complicat fer-los venir. Ens ha dit que si al setembre, després quan ja es posi exposició pública i s'hagi provat definitivament que vol que vinguem, doncs que no tindrem cap problema, que vindran aquí, podem fer el que vulguem, no? Això ja dic, es va firmar dijous
a Madrid, es va firmar aquest conveni dijous a Madrid, telefònic a Madrid, ens ho han fet arribar i llavors nosaltres ho vam tenir aquí divendres o cap al migdia o ho vam tenir nosaltres aquí. Va ser quan llavors us vam convocar amb vosaltres perquè creiem que és una cosa interessant per nosaltres, per la comarca i una mica per tot, perquè d'unes instal·lacions que estaven com estan i poder tenir, sobretot el municipi, jo crec que doncs, és bo. I després a partir d'aquí doncs, no sabem mai el que pot venir. Sempre estem parlant de l'edifici de Telefònica. No estem parlant ni dels terrenys del costat, ni res, només les instal·lacions que són les antigues telefòniques. No sé si em deixo, em podria allargar més, però no sé, vull dir, si voleu fer alguna pregunta o alguna cosa. El que serà és l'edifici, el que es queda... No, bé, l'Ajuntament es queda un 45 tot, un edifici i un tros més. I allà on es reunirien les noves empreses? En principi sí. Aquí tinc uns planos, aquí tenim uns planells. Això, bé, la sessió és la que hi ha. Sí. Però aquí potser es veu més bé. O sigui, la part que es quedaria la Granada, l'Ajuntament de la Granada, seria aquesta part d'aquí dalt. La part vermella. I llavors Telefònica es quedaria tota aquesta part d'aquí, que no hi ha res. O sigui, és un solar buit. On estaven les antenes. Però aleshores els edificis aquests... Són de... La idea és que les empreses que hi vinguin puguin aprofitar l'edificació? Sí. Sí, senyora. Sí, sí. Quantes empreses que no voleu que instal·len cada? Bueno, aquí tot això serà per una sola empresa. Per una sola? Sí. Tot això, el terreny de l'Ajuntament, serà per una sola empresa. O sigui, la condició serà que s'ho quedi tot una. Que per aquí no la tenim, ja? Sí. Però no es pot dir que... No, clar, vull dir, que ha de sortir concurs públic. Clar, si n'hi ha dues tan interessades. I d'això, clar, vull dir, és una cosa que no... Però has dit que serà relacionada amb el món del vi i això sí... Pot ser, sí, de biotecnològica. Sí, el món agrari, biotecnologia, d'investigació i coses d'aquestes. Sí. I llavors tot el perímetre, tot serà, anirà enfocat d'aquesta manera. Després, el tros que es queda Telefònica, clar, llavors ells aquí també, clar, únicament segons quines instal·lacions no hi podran posar, que n'hi ha concordància amb tot el que hi ha, no? Vull dir, clar, tot això nosaltres no podem deixar d'adjudicar una empresa, vull dir, ha de ser una empresa doncs, que anirà a concurs públic per poder sortir a subhasta doncs, aquests terrenys i serà, entre cometes... I amb l'aprovació d'aquesta modificació que fareu i tot, i l'exposició que fareu, quan aquesta empresa un cop elegida, quan es podria començar a instal·lar? L'any que ve. O sigui, ara anirem... quan aprovem aquest conveni, és que primer necessitàvem aquest conveni de cessió a l'Ajuntament, el primer pas. Quan tinguem això, que ho aprovem, llavors ja farem una modificació, que ja estan treballant, ja estan fent unes modificacions puntuals de les normes subsidiàries perquè això quedi requalificat. Al moment que això ho tinguem requalificat, nosaltres ja podem entrar en un concurs públic. Llavors, un concurs públic, i nosaltres calculem que la primavera de l'any que ve això ja pugui estar, si no passa res, ja pugui estar, doncs ho pugui tenir la nova empresa. Perquè també, la veritat, és que, bueno, interessa que també hi hagi l'empresa, perquè si no... També s'ha de dir una cosa, que si per aquelles coses aquest queda desert, aquestes empreses, que després es digui, no, jo ara això no m'interessa perquè no sé, automàticament aquest conveni queda en desur i tot torna a Telefònica i queda com estava. No queda requalificat. Sense requalificar. Queda com estava, o sigui, com ara, per dir-ho d'una manera. Esperem que no sigui així, perquè clar, és... El municipi hi surt guanyant molt i... A l'oposició els hi heu explicat? No. No. De moment no, els hi explicarem, perquè lògicament s'ha d'explicar, però... Segurament que farem un ple extraordinari per explicar el conveni, llavors farem una comissió informativa i els explicarem exactament com ha anat tot el procés i per tant, doncs, bueno. Amb l'últim ple que vam tenir, el senyor Diego, el cap de l'oposició, ens va dir que, bueno, perquè va veure coses d'això telefònica, amb les comissions i tot, i va dir que ja està passat i quan ho tinguem fet ja t'entenaràs. No és que no els ho haguem explicat, però si veig de ser sincer, com que he tingut molts problemes amb ells, doncs ja els direm que no estigui fet, perquè si això, no puc dir-ho, però si això potser l'expliquem abans, potser no s'hauria portat a terme. No sé. No perquè no hi hagi res. No hi ha res a amagar, tot és amb llum i taquígraf, i evidentment tot s'ha fet legalment i amb el vistiplau d'urbanisme, que això em penso que és molt important.
però el tarannà d'aquestes persones, doncs, evidentment, no mereixen la confiança. Entenc que, per tant, hi ha una tensió que ha anat pujant. A més. Sí, sí. En tot el procés del POU, el que parlàvem l'altre dia, doncs, evidentment, hi ha hagut tensions, que ho portem bé, per tant, no hem de dir que aquí no hi ha estirabots ni cap cosa estranya, no? Ho portem relativament bé, però, evidentment, també hem de pensar que nosaltres som l'equip de govern i els altres són l'oposició, per tant, el seu paper és un i el nostre, doncs, és un altre. Nosaltres és buscar el que deia l'alcalde, buscar empreses, solucionar un tema importantíssim que era de totes aquestes instal·lacions de Telefònica que estaven superdegradades, però i bastant, i que per tant hi hem buscat des de fa molts anys treballant i buscar una solució, i em penso que, bueno, jo diria que ho hem treballat força bé i em penso que pot ser un benefici molt important, no només pel municipi, com deia l'alcalde, sinó evidentment per la comarca. Mira, dijous passat, perdona, dijous passat vam estar al Parlament de Catalunya parlant d'aquest tema, sí, en consellers, o sigui, no és allò que nosaltres érem... que està, doncs, estan... no és que nosaltres hem dit, anem a tirar pel dret, no. És una cosa que hem fet. No. Ho hem fet ja fa, ja, com deia l'alcalde, fa anys que estem treballant, no només amb consellers, sinó amb directors generals que han vingut també, sí, de recerca d'universitat, exactament què s'hi podia posar, i ens han més o menys ens han dit cap on podíem anar tots els passos, i evidentment els estem seguint, i la veritat és que ens estem sortint. I com dèiem, doncs, segurament, doncs, que a la primavera de l'any que ve, doncs, ja puguem... doncs, també, entre cometes, bueno, ens han dit a Barcelona i això, no?, que la feina que hem fet, que està molt bé, i de la manera, més que res la manera que ho hem fet, perquè primer hem buscat qui podria haver i després hem anat a buscar la requalificació, perquè si primer haguéssim anat a requalificar els terrenys, ens haurien dit que no, perquè diu que Catalunya n'està ple de llocs requalificats per fer coses i que després no s'hi fa res. Diu, vosaltres ho heu fet bé, primer aneu a buscar gent que es pugui instal·lar i després quan teniu això, llavors ens fem. A més, si això no es porta en terme, li dic, torna els terrenys russis a la Telefònica. Sí. I per descomptat, sense cost zero per l'Ajuntament. La primavera del 2015, què has dit exactament? Espereu que estigui tot aquest... o sigui, que ja hi hagi l'empresa, clar, sí, que estarà, sí, aquí. Sí. Llavors encara hi haurà... fins que estigui en marxa, pot ser final, sí, clar, del 2015 o 2016, sí, clar, no? I ara l'empresa aquesta ha de fer una inversió aquí, clar, s'ha d'adequar aquest edifici que és antiga Telefònica, l'ha d'adequar per ell per les seves instal·lacions. I després han dit que aquí aquest edifici té 5.000 metres quadrats, fins a 13, i podrà construir una mica aquí al costat una mica més d'edificabilitat, no? Vull dir, clar, això són 5.000, fins a 13 n'hi falten 8.000. I serà... aquí, lògicament, després hi haurà la zona verda, hi haurà totes les sessions pels ajuntaments, o el 15, el 5%, tot això serà igual, eh? Tot això serà. Vull dir que està... jo crec que és una cosa interessant, ja dic, sobretot per la Granada, però la comarca també, perquè crec que se'n pot beneficiar, perquè les empreses que hi puguin arribar a venir poden ser d'interès, i bueno... Sí, no, però ell es refereix també, si em permet, Joan, és que Telefònica, tan bon punt tingui requalificat l'espai que es queda, el 55%, ells ràpidament buscaran, doncs, empreses. Ells no es dediquen a muntar, la seva feina és vendre mòbils i telefonia fixa, etc. Per tant, buscaran un operador perquè allò els hi treballi i puguin venir empreses. No? Sempre també amb aquest mateix tarannà, és a dir, també marcarem molt que no siguin empreses, doncs, distintes de les que puguem tenir aquí. No farem cap parc logístic ni cap història d'aquestes, ja en tenim. Ja tenim un logístic que està funcionant força bé, de moment, i tenim un altre polígon de la Teuleria amb naus petites, que bueno, hi ha 4 o 5 naus que estan treballant i la resta està tancat, per tant, d'aquest tipus no ens interessa. Per tant, la innovació seria això, no? Indústries agroalimentàries, una història d'aquestes relacionades amb el territori. No sé, si voleu fer alguna consulta més, no ho sé. Queda clar, però si voleu anar a fer alguna foto o una allà, o una imatge...